vector, el que seria la transparència de coneixements, el poder fer que diferents oficines locals expliquin les seves experiències pràctiques de projectes, en aquest cas relacionats amb la gent gran i la crisi, i per altra banda també percebre quina és la situació d'aquest col·lectiu, que ens preocupa moltíssim, com ja hem explicat moltes vegades, la Creu Roja Catalunya. Una manera de desenvolupar-se molt pràctiques, o sigui, són voluntaris que estan en primera línia i responsables, que expliquen a altres companys les seves experiències. És una transferència directa del que s'està treballant i molt pràctica, en el sentit que potser allò que fa una oficina local o comarcal, en aquest cas amb aquest col·lectiu de persones grans, doncs no diria potser la paraula copiar, però sí que es pot transferir el coneixement a una altra oficina i pot agafar, diguem, els punts forts i les fortaleses d'aquest projecte. La veritat és que les residències fan un munt d'activitats de motivació dels avis, de mantenir les capacitats, però clar, ells també veuen que moltes vegades tenen uns recursos i tenen unes capacitats que no s'aprofiten. I a partir d'aquí vam estar pensant una manera de poder aprofitar aquestes capacitats que a més sorgia de la demanda dels propis residents, no? Serà interessant, doncs, fer un projecte, una manera de poder arribar amb aquests voluntaris, doncs, que han estat i han desaparegut però existeixen, o sigui, s'han quedat a casa. La família les ha estimat molt, té una calaixera plena de fotografies, però està sola. Procurem, dintre de la nostra mà, és, doncs, si aquest cas és així, activar els recursos que siguin necessaris, assessorant-la perquè ho pugui gaudir a través dels serveis socials, i mentrestant, doncs, fer-li un seguiment de costat, doncs, perquè estigui acompanyada. De Santa Coloma ja tenia productes de suport propis i llavors el consorci vol potenciar aquest servei i llavors ells a través d'una subvenció compren molt de material i ens donen la gestió a Creu Roja, de manera que el banc suma els esforços que ha fet el consorci més els materials que teníem des de Creu Roja. Anem al banc, si hi és, ens emportem el material que ja prèviament ha sigut desinfectat. Llavors aquest voluntari és l'encarregat de deixar muntat el producte de suport a la persona que ens ha fet la demanda i a més d'explicar-li com funciona. Perquè nosaltres el període el màxim que deixem són 18 mesos perquè les famílies puguin fer ús d'aquests productes, llavors ells poden estalviar si necessiten un producte al llarg temps. Llavors, d'aquesta manera, un mateix llit té molta vida per fer servir amb altres usuaris.